te agafen ganes de tocar pista. Sí. Realment ens podrien haver deixat un dia així per provar en general a tots. Doncs vinga, ja tenim aquí la sortida d'aquesta cursa final, 10.000 metres, punts més eliminació. Es complica aquí la dinàmica del joc en femení, sènior, sènior, femení. Deixarem aquestes primeres voltes sense que res influeixi. Voltes per tocar pista, com comentàvem. Sí, de moment veiem així que es van col·locant, veiem a una patinadora portuguesa a la primera posició i però ja estan pujant la selecció alemanya. Així que anirem veient com van col·locant-se al principi. De moment ara també està pujant la selecció colombiana per fora, buscant les primeres posicions seguides per les italianes. Doncs veurem què passa molt aviat encara. De moment només col·locació en el peloton i anar controlant-se una mica. Veiem com està pujant ara per fora Mayalen Oñate per buscar les primeres posicions. I recordem també què passa en aquesta cursa, com funciona, no? Perquè tenim puntuació, tenim eliminació, els explicàvem abans d'iniciar-se als nostres espectadors, i que és una mica complicat, perquè no se suma el mateix en la primera volta que en les restants. Totes les puntuacions són iguals excepte l'última. En totes les que es toqui campana, perquè hi hagi punts, la primera persona que passi tindrà 2 punts i la segona 1 punt. I l'última volta, que és la... Sí, ara toqui la campana per última volta, la primera que passa tindrà 3, el segon 2 i el tercer 1 punt. I jo em pregunto, Laura, què passa en cas d'empat? En cas d'empat a puntuació guanya la persona que a l'última volta hagi entrat primer. Primera a la meta. Doncs dubtes resolts. I preparat ja, perquè encara queda molt. 43 voltes, encara tot està per decidir. I atenció, que sona la campana. Això què voldrà dir? Que tindrem a la següent? Punts o tindrem eliminació? Punts. Sí, com el contrari que la, el contrari sí. Que l'anterior, eh? Ara ja veiem molt moviment davant. Entre Colòmbia i Itàlia. Entre Erika Zanetti... Ai, perdó, entre Francesca Lollobrigida i Joana Viveros. És molt important ara sí situar-se les posicions capdavanteres, però s'ha d'anar combinant. Has de guanyar punts, però també has d'evitar no fondre a les voltes inicials, perquè si et fons i quedes eliminat, tots els punts es perden. Ara sí que toca eliminació la propera volta. És una puntuació, una eliminació. Ara aquí en aquesta torna a tocar puntuació. Doncs ben aviat s'aniran definint quines són les patinadores que busquen aquesta puntuació. De moment, Colòmbia i Itàlia. Veiem que Francesca Lollobrigida ara porta 3 punts, igual que Joana Viveros. Molt important anar-ho controlant, això. El toc de campana marca les voltes de puntuació i la volta que no hi ha toc de campana marca l'eliminació. Ara seguim veient que surten Colòmbia i Itàlia tota l'estona per les puntuacions. I escolta, Laura, perdona que siga tan insistent, però la Francesca té cognom cinematogràfic, no? Gina Lollobrigida, famosa actriu italiana... entre els anys 40 i 70, guardonada amb Globus d'Or i 5, David de Donatello. Doncs és la tia àvia de la Francesca. Ah, sí? I no, tant, això i tant. No ho sabia, tampoc. Doncs mira, l'organització dels World Roller Games ha volgut fer una notícia i així ho va fer, no? Cognom cinematogràfic. Una caiguda. Doncs una caiguda que afecta a dues patinadores. A tres patinadores. A veure si no passa res. Holanda... se n'aixequen ja les tres. Com dèiem, les caigudes és el principal
Sí, és problema, un problema que hi ha en aquest tipus de competicions i sobretot doncs, si afecta a altres patinadores que estaven al costat o que anaven darrere, perquè recordem, estem parlant d'un mundial i sap molt i molt greu. Sí, de moment seguim veient a Colòmbia i Itàlia tota l'estona a part de davant del peloton, sense gaires canvis. Francesca Lollobrigida i Joana Viveros es van repartint els punts, de moment. Ara tornem a veure què passa a Joana primer. I anirem veient. De moment també veiem a les dues espanyoles, darrere de les dues franceses, ben col·locades en el peloton. Mira, les espanyoles que comencen a avançar. Sí, les veiem aquí força juntetes. Ara mateix els ha ficat la equatoriana pel mig. Però bueno, tampoc suposa gran problema. I les colombianes ja ho hem vist, eh? En les tres competicions que portem de fons, decideixen entre avançar, que és el que estan fent ara mateix, i situar-se primeres, però generalment la segona posició és la que els hi va millor. Sí, no, de moment l'estratègia no ha sortit gaire bé, a veure si ara aconsegueixen la medalla d'or. Anirem veient, de moment això, van les dues colombianes, Joana Viveros i Laura Isabel Gómez. Veurem, perquè els que els hi ha faltat, que estan elles dues ara agafant punts. Ha estat aquest sprint final, podríem dir, que sembla ser que d'anar segones. Ara se situen primeres esperant a la seva companya per situar-se en paral·lel. Sí, no, de moment és això, van Colòmbia, Itàlia i França molt unides tota l'estona i per la part de darrere, bueno, van Ecuador, que ha baixat bastant, abans anava a les primeres posicions i ara de sobte va bastant enrere. Ara hi ha un atac de les italianes per la part davantera. Però Colòmbia l'intenta treure els punts, però no ho aconsegueix. Segueix Itàlia. Com es viu, Laura, dins de la pista quan una patinadora t'intenta molt intentar que caiguis, no? Sí, és bastant frustrant perquè dius, ja tu què t'he fet? Llavors no cal que m'estiguis aquí molestant tota l'estona. Hi ha gent que, bueno, que no sap tampoc jugar gaire net. I, bueno, és difícil, la veritat, però sempre amb molta paciència, perquè el problema és que si a tu et fan caure acabaràs tirant aquella persona, així que també és una mica de dir, bueno, mira. Però, bueno, és bastant complicat, eh? Hi ha gent que no sap jugar net. De moment segueix Colòmbia al davant, sense grans canvis. Joana Viveros és la que porta ara 13 punts. Que va bastant destacada i veiem ara en Maite Ancín pujant per fora. La Maite, aquesta patinadora espanyola. Encara tenim a les dues patinadores espanyoles sobre la pista. I això suposa un avantatge per una d'elles. A veure si aconsegueixen aguantar bé, aconseguir algun punt i pujar al pòdium, que és el que estan intentant. Com ho veus? Has comentat, no, que són dues patinadores que porten molt temps juntes. Sí, patinen molt bé juntes, s'entenen molt bé, així que si fan una bona estratègia podrien arribar a aconseguir unes bones posicions, a veure com se'ls hi dona i com van les altres corredores també. Sí, perquè Espanya ha d'augmentar el seu medaller. De moment ara eliminada Holanda. A veure d'on continuen. Queden 22 voltes. 22 voltes. Fa un moment he mirat i en quedaven 30. Ara ja en queden 22. I segueixen les colombianes agafant punts. Itàlia també intenta estallar les primeres posicions. Barallant-se bastant amb Colòmbia. Són les dues seleccions més fortes pel moment en aquesta cursa. I molta lluita per les últimes posicions per no ser eliminades. Hem parlat de que totes aquestes proves són ben interessants, totes elles,
Laura, però no m'has comentat en cap moment quina és la que se't donava millor a tu, eh? Quina era la teva especialitat? Realment, diré que les eliminacions, encara que era la que menys m'agradava córrer, però la que se'm donava millor. Les eliminacions, sí. Però jo les corria al meu estil. Jo sempre anava última i als últims metres adelantava. I clar, posava nerviosa a tothom. I t'acostumava a sortir bé, doncs, aquesta jugada. Però no m'agradava córrer-les, però sí, al final se'm donaven bé. I crec que ara acaben d'eliminar Mayale Oñate. O ha estat allà molt, molt a punt de ser eliminada. A veure què diuen. Sí, Mayale Oñate eliminada, que això realment no és gaire favorable per Mai Tanzina ara mateix. Ja hem vist, seguint la mateixa estratègia, aquestes patinadores colombianes en cap moment s'han volgut distanciar del grup, sempre juntes, però encapçalant, això sí, aquest pelotón que comentem entre la primera i la segona posició. I jo crec que no voldran deixar que en carreres de fons es quedin sense medaller, eh? No, realment, ara mateix Joana Viveros porta 19 punts i Francesca Lollobrigida, que és la que va segona, porta 9 punts. Així que l'avantatge és bastant gran. No s'han de relaxar, però no ho porten malament per guanyar la cursa. Estan fent una molt bona estratègia les colombianes. Entre Colòmbia i Itàlia estan allà a les primeres posicions. Veurem què passa, encara queda molt, 15 voltes per finalitzar i saber qui serà la campiona del món en 10.000 punts, eliminació, categoria sènior femenina. Una competició també molt seguida, de les estrelles d'aquest sí. Patinatge de velocitat. És molt emocionant perquè has d'estar jo, atent a davant, a darrere, a tot arreu una mica. Llavors, clar, bueno, normalment aquí sempre tenim una llibreteta per apuntar els punts i les eliminacions per saber tot el que hi ha. Ja ho veig, Laura, que estàs aquí molt aplicada cada cop que sona la campana, sí. Apuntant. I sembla que de moment Joana Viveros, Joana, la colombiana... Hi ha hagut una altra caiguda a la curva. Doncs veurem finalment qui ha estat. I sembla que s'hi desplacen... Les unitats mèdiques. De moment veiem a Maite Alcín, que segueix pujant. I veiem aquí a la taula dels punts, va Joana Viveros amb 22, Francesca Lollobrigida en segona posició i Laura Isabel Gómez en tercera posició. Amb 12, Francesca... Una altra caiguda! I atenció, perquè ha estat ha caigut Maite Alcín, sí, sí. I una de les colombianes, que és Laura Isabel Gómez. Doncs es fica interessant la competició per nosaltres, perquè caen l'espanyola i la colombiana, atenció! Sí, la veritat que ara... A veure, esperem que estiguin bé realment, que no hagi estat res greu. Hi ha hagut moltes caigudes en aquesta cursa. La zona de la curva, la més complicada, sí, per evitar aquestes curves són molt complicades, tenen molt de peralte i és fàcil caure. Sembla que les caigudes estan bé, segueixen patinant, però ja fora de competició. Doncs canvia completament les coses, això, Laura. De moment, almenys, la que ha caigut de Colòmbia no és Joana Viveros, així que segueix en primera posició i Francesca Lollobrigida en segona. I destacadíssima, 22 punts. 22, Déu-n'hi-do. Veiem ara a Colòmbia i Xile puntuant. Joana Viveros segueix destacada amb la puntuació. I ara ataca Corea. Corea amb molt avantatge, intenta marxar. Quina creus que és millor estratègia? Cansar-se, però aconseguir fer totes les puntuacions ben al principi o al contrari? Clar, això és també segons la persona. Hi ha gent que no té tant de fons i al principi té molta explosivitat i després queda el pelotón i li surt bé. O hi ha gent que és al revés, necessita voltes per agafar ritme. Queda segons una mica el patinador. Jo era dels de la segona opció, del d'esperar i tirar, sí, cap a les últimes. Les colombianes que estan preparades per tot, perquè ja ho hem dit, és l'esport principal allí a Colòmbia. Pràcticament en cada ciutat tenen una pista com la que estem veient avui aquí, aquesta pista del front marítim
la primera desmuntable que s'ha construït en tota la història i que tantes males passades, doncs podríem dir, que ha jugat. Però de moment avui, la jornada sense cap tipus d'imprevist. No, de moment, almenys en aquesta cursa hi ha hagut forces caigudes, les restes han estat bastant tranquil·les. Ara estem veient aquí a Xile, que ve en primera posició, seguida de Colòmbia. I ara sí, comença a estar ben decidit això, perquè queden 3 voltes per saber qui serà la campiona del món. En 10.000 metres d'eliminació i punts. Si no hi ha cap canvi, realment Joana Viveros portarà l'or. Joana Viveros, que porta 26 punts. Sí, i no pot haver-hi ja gaires més canvis. El problema és la tercera, que clar, era Laura Gómez, que ha caigut. Ara veiem a Joana Viveros en primera posició, ja acabant pels últims punts. I amb la noia de Xile. Ja queden 2 voltes, última volta al pas per línia de meta per les primeres patinadores. I això acaba. Doncs aquesta cursa marcada per aquestes caigudes. I atenció ja, ara sí. Així veiem ja a Xile, Corea i Colòmbia per les última puntuació. Anem a la coreana que s'obre per aconseguir els 3 últims punts. Veiem, i aquí hi ha l'entrada meta de la coreana. I com ha descansat fins als últims moments, també. A veure aquí com que. I Joana Viveros, amb 28 punts, guanya la prova de 10 quilòmetres, eliminació, puntuació. Ja tenim preparada aquesta bandera colombiana que tantes vegades hem vist. Per fi, no, Colòmbia aconsegueix destacar en aquesta carrera de fons, en aquesta cursa. Ja veiem allà a Elias del Valle, el seleccionador colombià, esperant a que passi Joana Viveros.